Relaxació possible, però hem de mirar la classificació, que sí que treu aquesta pressió de sobre l'Espanyol perquè surt de la zona de descens i, a més, en aquests moments ha fet l'Atlético de Madrid el segon gol davant de l'Sporting de Gijón. Per tant, aquesta classificació encara es fa més favorable. Aquí tenim la cua amb el Numancia, el Recre i l'Sporting. El tall del descens el marca l'Sporting i el Getafe, amb un partit menys. El Getafe en 17a posició i l'Espanyol en 16. I, clar, aquesta classificació hem de fer valdre els números. 13 punts de 15 possibles, 4 victòries amb el Depor, Racing, Gijón i avui amb el Betis, un empat amb el Numancia. I atenció a aquesta dada, no sé si el Luis García ho sabrà, però sobta, no? 4 jornades sense que es facin cap gol, també mèrit de Kameni, i és que això no passava des de la temporada 97-98, quan estava Toni Jiménez sota els pals. Eso es fundamental, ¿no? Si quieres salir de ahí, tanto si quieres salir de ahí como si quieres estar arriba, es fundamental no recibir goles, ¿no? Y creo que el equipo está trabajando de manera sensacional, todos los jugadores, desde el primero hasta el último, ¿no? Sin ninguna excepción, pero bueno, creo que hay que destacar los dos centrales y Moy están haciendo una temporada sensacional. ¿Tú admiras la clasificación o no? ¿O pasa? No, yo la miro, evidentemente ¿sí? Hay que mirarla. ¿Los números? No, los números no, porque al final los números nunca salen, eso cuento la lechera, ¿no? Empezar a decir voy a ganar aquí, voy a empatar allà, al final nunca sale. Lo importante es cada domingo ir a por los 3 puntos y listo. Però sí que hem de mirar el que queda, no, David? El que queda, i és increïble, veient aquesta classificació, vull dir, el dia que Nekunam marca el gol al minut 92, aquell Osasuna 1, Espanyol 0, qui podia imaginar-se que després l'Espanyol sumaria en els propers 15 punts 13. Era una cosa molt difícil d'imaginar, imagino també pels propis jugadors. Sí, era difícil, pero el equipo siguió creyendo en sus posibilidades. Es cierto que fue un palo muy duro, fue un palo durísimo, pasado ya en los minutos de descuento, un partido que, bueno, ni ellos merecieron ganar ni nosotros, la verdad que tampoco, un empate hubiera sido, pues bueno para todos, y al final esos 3 puntos que se quedaron allí, que vienes a casa muy obligado, con las cosas muy complicadas. I és el que vau dir, ni aquell dia estava tot perdut, ni ara està tot aconseguit, tampoc, és veritat. Però queden 5 partits Queden 5 partits, anem a veure'ls perquè són 5 partits que alguns d'ells són molt difícils, però que també s'encaren d'una manera molt diferent. Perquè ara, per exemple, l'Espanyol la setmana vinent torna a jugar a casa contra el València. A les 7 de la tarda, diumenge, correcte, és un partit complicat. Després visita el Vicente Calderón, un escenari també difícil, però on l'Espanyol ha fet grans partits darrerament els últims anys. I després, Espanyol-Bilbao, amb el Bilbao que vindrà de jugar a la final de la Copa del Rei i que presumiblement ja estarà salvat. Després un Almeria-Espanyol i, home, estaria molt bé arribar salvat a l'última jornada perquè possiblement el partit que més por em fa a mi és aquest Espanyol-Màlaga, on el Màlaga està fora y seguramente se estará jugando entre Europa. ¿Qué apostas? Bueno, yo siempre he dicho que lo más importante ahora mismo es depender de nosotros mismos, que eso antes no podíamos decirlo, ¿no? Creo que ahora mismo estamos en una dinámica muy positiva, que lo más importante o lo decisivo de las temporadas son los 10 últimos partidos y este equipo ha llegado físicamente, mentalmente muy preparado para estos últimos 10 partidos, ¿no? Y eso es muy importante. Tornàvem a veure repetit ara el gol i ja en el partit amb el Gijón, al Molinón, ja tothom va parlar de que havies fet un bon partit, suposo que vas trobar bones sensacions, però, sincerament, t'has sentit alguna vegada el gafe de l'equip? No, el gafe no. ¿No te has sentido el gafe? No, el gafe no. Creo que he trabajado mucho por todos, ¿no? He intentado dar siempre el máximo. Perquè, clar, vas fallar aquell penal. Sí, però bueno, al final són coses... Tothom posant-se les mans al cap i després ho mires cap enrere, no? Un cop ja s'ha superat aquest tràngol. Como decía Feliciano, el día del penalti, dice, ya estamos a solo 1 centímetro de marcar un gol. Es un psicólogo. Es un hombre que siempre me ha ayudado muchísimo, en los momentos más duros me ha ayudado mucho y, bueno, evidentemente mis amigos de dentro me han dado todo, ¿no? Sí, perquè tu ets un home molt estimat des de sempre pels seguidors de l'Espanyol, pràcticament des que vas arribar a l'Espanyol, sempre has estat un dels homes més estimats. Per què? Perquè tu de seguida has sentit els colors de l'equip, has fet declaracions molt bones per l'Espanyol, però aquesta temporada ha passat una cosa que no havia passat fins ara i és que per primera vegada s'ha qüestionat a Luis García. Sí, pero bueno. Aquest any ha passat. Un home com tu, amb aquest sentiment, ¿cómo ha viscut aquests moments? Bueno, es normal. En el fútbol lo más importante, he dicho siempre, es el club y la institución. Los jugadores al final pasan y lo que queda es el club, ¿no? Y está claro que recibí un cariño desde el primer momento que seguramente no me merecía y lo que está claro es que siempre voy a defender a este club porque me ha dado todo, ¿no? Me ha dado ganar un título, me ha dado llegar a una final de UEFA, ser internacional, me ha dado absolutamente todo y ser feliz, ¿no? Y creo que con la felicidad no se compra con dinero y nunca me voy a arrepentir, es más, la mejor decisión que tomé en su momento es venir a este club.
Ara sí que ha arribat un moment. Molt important, perquè aquesta felicitat l'arrodonirem ara, David. Sí, perquè ara veurem un vídeo que ens cremava les mans ja des de feia moltes setmanes. No sé si t'havia arribat, però... Concretament ens cremava les mans des de la jornada 6, quan vas marcar el teu gol 49 amb l'Espanyol. Avui has fet el gol 50. I ara sí que ha arribat el moment, Luis, no et preocupis que aquest vídeo el tindràs perquè segur que el voldràs. Ens el demanaràs quan acabis de veure'l perquè és espectacular. I és que han estat molts mesos esperant poder posar aquest vídeo. Més de 6, concretament. Han estat moltes jornades sense que Luis marqués el gol 50. Finalment, avui ha arribat. Podem dir ben alt que el 10 ha fet el 50. Bebía pelo pequeñas dosis de locura. Se confesaba en un estanco y iba a la iglesia para fumarse uno todo pecado. Papel de Biblia liado, sin darse cuenta llegó a la meta. De todo lo desamparado siempre decía, gritando al cielo, que algún día sería tan niño como fue Billy el pistolero, que en su caballo cabalgaba todos los días y desde su barrio hasta la plaza de la alegría, donde enterraba el pasado dentro de una papelina, donde soñar es tan caro como barata la luz del día. Amb la música de Melendi, que tenim entès que t'agrada, què t'ha semblat? Bueno, un gran vídeo, ¿no? Muy emocionante, la verdad. Per triar i remenar els gols.